Aquesta setmana i fins al 30 de setembre s'ha obert la convocatòria per a sol·licitar els ajuts de rehabilitació d'habitatges i edificis al nucli antic de Tortosa, que des de l'Ajuntament de Tortosa han convocat. Aquests ajuts aquest any s'han incrementat en un 17% i ha ampliat el seu àmbit d'actuació i a més va en la línia de fomentar per part dels privats i comunitats de veïns i privats la rehabilitació d'habitatges al nucli antic de Tortosa. Les línies són 4. Per un costat, la supressió de les arquitectòniques, per un altre costat, la millora d'instal·lacions i nuclis de comunicacions, per un altre costat, les façanes, per un altre costat, les cobertes. Cada una d'elles té els seus percentatges de subvenció i els seus topalls. En quant a l'àmbit d'actuació, s'han incorporat nous carrers i nous zones de Tortosa a lo que era estrictament el nucli antic protegit del nostre casc antic, en tant en quant s'ha incorporat el carrer Pintor Gimeno, la plaça Agustí Querol, el carrer de l'Àngel, la passera de l'Àngel, el carrer Sant Blai i el carrer d'en Carbó. En aquest sentit, volem fer polítiques actives des de l'Ajuntament de Tortosa per tal de fomentar la inversió privada i per tal de recuperar el nostre casc antic en un parc d'habitatges molt envellit i molt deteriorat. Recordem que en els darrers anys, entre el PINCAT i les inversions en edificis públics s'han invertit més de 42 milions d'euros al nostre nucli antic i pensem que ara és el moment d'incentivar per part del privat aquest tipus d'actuacions. Per sol·licitar-les es poden adreçar telemàticament a la pàgina web de l'Ajuntament o bé demanant cita prèvia al 977 58 58 35, que és el telèfon on s'ha d'atendre des de l'oficina local d'habitatge, que és l'òrgan que estem impulsant i que fem créixer per tal de fomentar totes aquestes accions de polítiques actives d'habitatge i de rehabilitació i que promou i tira endavant aquestes 7 línies de subvencions que estem gestionant.